digníssimes autoritats, manacorins, manacorines, veïnats, amics, bon vespre a tothom. Moltes gràcies, Mateu, per aquestes paraules de presentació. Avui cap vespre han sortit els cossiers que han omplit els terrers de Manacor de balls i colors per convidar la gent a festa. I han arribat fins a aquest claustre tan engelenat on ens han reunit per donar sus a les fires i festes de primavera. Enguany, la banda de música de Manacor ha estat l'elegida per fer el pregó. Tots els membres de la banda estan molt contents i agraïts. No direm que van haver d'insistir, que m'ho pensaren molt, perquè no és vera. Superada la sorpresa inicial, m'ho va fer molta il·lusió, ja que entenem aquesta elecció com un reconeixement a la nostra tasca. Estar al mateix lloc, que altres pregoners artistes, com Guillem de Faig, Tomeu Matamales, o Toni Gomila, per citar-ne alguns, mos un de goig. No és gaire habitual que una banda de música faci un pregó de festes. Allò que estem acostumats, els que en formen part, és a fer música, no fer discursos. Però davant de responsabilitat encomanada, farem el que podrem. No us contarem la història de la banda d'ençà allà per l'any 1932, l'Ajuntament la va organitzar com a banda municipal. Perquè aquesta història la podeu trobar a diversos estudis que s'han fet i s'han publicat. El que us contarem és allò que fem pel municipi i com ens sentim fent música. Amb el vostre permís, farem un repàs a les diferents festes de Manacor, en les quals la banda hi és present. La banda participa a la desfilada de carrosses i comparses que tanquen les festes que avui començam. En l'estiu, acompanyant la Mare de Déu del Carme, a Porto Cristo. I des de fa uns anys, la banda es present a l'enxamisada i les corregudes de les festes de Sant Jaume. Amb molta il·lusió, i també molt de fred, encetam les festes de Nadal amb el concertet d'encesa de lluns a Sabassa. I pot dies després, acompanyant l'arribada de les majestats als Reis d'Orient. Com a bon manacorins, sabent que tot just acaben les festes de Nadal, comencen les de Sant Antoni. Aquests són uns dies que els músics de la banda vivim de molta emoció. Ens sentim afortunats de poder ser protagonistes quan el director, a les completes, dona l'entrada per començar a cantar el toig. I per acabar el repàs de l'any, una de les funcions més arrelades de la banda és la participació a la Setmana Santa, tancant les processons. Aquestes són les més solemnes, on posant més esment a l'hora de dur el pas. Segurament per això que el treballar del Sant Crist mos deixa darrere. A part de les desfilades i passejarrers, la banda també se fa sentir a les festes de les barriades de Manacor, fent concerts com són el de Cloenda de les festes de Sant Domingo, Sa Torre i Crist Rei, el concert de l'acte inaugural de la Setmana Santa i els concerts d'estiu a Porto Cristo, Sillot i Sant Macià. Fixeu-vos si anem anomenades de festes. Ningú no pot dir que no siguem un poble ben festós. Maldament siguin festes de barriada i de veïnada ja, si volen. I en totes elles, la banda i la música sempre hi és present. Ja fa uns anys, també, la banda va rompre una mica els esquemes i va començar a fer uns concerts diferents, com la rondalla musicada Es Pou de la Lluna, en la direcció de Miquel Bonsà, i l'espectacle Si Alt i Sou, Ratzòlia de Gent de Fall, sota la batuta de Pere Sitier, i que varen servir de fonament per a les temporades de concerts a l'auditori que realitzam actualment. Com veus, hem fet un petit repàs de l'any, musical. No hem comentat gens del repertori. Si mateix se mos faria molt llarg. Marxes, cançons, bandes sonores, música sinfònica, sarsuela, parts dobles...
això que vos han contat està molt bé, però si realment voleu saber de festes, mos heu de demanar a nosaltres, a les joves de la banda. Nosaltres sí que sabem fer festa. Qualsevol excusa és bona per fer gresca. Que si un sopar, que si un passacarrers, o la volta pel poble acompanyant dimonis, moratons, nenets o indis. Sempre estem a punt. Si vos hi fixeu, la majoria de membres de la banda tenim menys de 25 anys. Quasi tots els que som aquí avui han començat a l'escola de música des de fa 2 anys conservatori de Manacor. El fet d'entrar a la banda ens ha suposat una motivació i ens ha convidat a estudiar més. A la banda hi estan bàsicament per fer música, però a part d'això, la banda és el club social on han conegut altra gent i on han trobat amics. L'ambient és tan bo que crea addicció. De fet, són molts els companys que, estudiant a fora, aprofiten les vacances per venir a tocar amb nosaltres. Però no vos penseu que els majors no hi tinguin cabuda. En aquest club són ells, els majors, els que duen tota la part organitzativa i ens recorden les normes de protocol. Que si els calcetins han de ser negres. El nudo de la corbata sempre ben fet. Els calçons no poden ser texans. I la falda... La falda sempre per davall dels genolls, ja que ho són de pesats. Però, al cap i a la fi, sabem que tot això és necessari i vos estimem molt. Des de fa 2 anys, juntament amb el conservatori, tenim la banda jove. I enguany ha començat també la banda infantil. La idea que hi ha darrere aquestes agrupacions és que els alumnes que comencen amb algun instrument puguin tocar en conjunt i es vagin familiaritzant amb aquest món. Haureu pogut comprovar que hi ha concerts en els quals la banda jove fa una primera part abans de la banda gran i fins i tot ja ha fet algun concert tota sola. Si no van bé, us aquest de la banda gran aviat els hi passaran davant. Si analitzem la composició de la banda, veurem que està formada per gent molt diversa, com diversa ho és la mateixa societat manacorina. A part de manacorins, hi trobem també gent de Porto Cristo, d'Artà, de Sineu, de Sant Joan, de Sant Llorenç, de Cap de Pere, de Palma i fins i tot gent de València que actualment viu a Mallorca. Com veus, la banda està oberta que qualsevol persona que estimi la música i sàpiga tocar algun instrument pugui formar una part. Des d'aquí volem animar-vos, joves i no tan joves, perquè aprengueu a tocar algun instrument musical per poder venir a la banda. Vos asseguram que l'experiència val la pena. D'aquest pregó, m'agradaria explicar-vos una mica la vessant més social i familiar de la banda. Manacor és un poble farcit d'associacions que, en la seva tasca, fan el poble millor. La banda ha estat i està encantada de col·laborar amb aquestes entitats. Han fet concerts per A Prop, Estel de Llevant, la Fundació Trobada, Associació de Veïnats, el Patronat de Sant Antoni, les serenates a l'Auba, Hospital de Manacor. En aquests moments estan preparant un altre concert a benefici d'Aproscom i seguirem col·laborant sempre que sigui possible. Els membres de la banda, a més d'un grup de músics, som una gran família. Els joves en la seva empenta, els majors en l'experiència, el que sempre arriba tard, el que sempre té una paraula amable, el que no pensa reconar mai la cadira. Un col·lectiu de persones de diferents edats, maneres de ser, ideologies, però que tenim una cosa en comú que ens uneix, una cosa que ens marca el camí, la música. La música ens fa sentir sentiments i emocions que ens eduquen i ens fan créixer com a persones. En aquesta família, com heu escoltat abans, tenen un paper molt important els joves.
aquests joves, estudiants del Conservatori de Manacor o el Conservatori Superior de Palma, són els que duen el pes de la part musical i fan que es pugui muntar nous repertoris en molt poc temps. Ells són el futur de la banda. Ells hauran de llefar-ne les riendes, un dia o l'altre, i prendre les decisions que assegurin, no ho dubteu, un futur més exitós encara. La seva empenta i el coratge que ens ha transmès a tots el nostre director Edu Bernabéu ha estat el que ha animat a la banda a participar en els certàmens internacionals de Lleida i de València. La participació en aquests certàmens ha estat molt important per la banda. El fet d'aconseguir un premi o no fou intranscendent. El grup va guanyar altres coses que difícilment es poden quantificar. El nivell musical de la banda va pujar enormement. L'emoció que es podia veure les cares dels companys quan acabàrem el concert i l'orgull de pertànyer a la banda de Manacor era més viu que mai. Tot i la satisfacció de la feina ben feta, no hem d'oblidar que darrere cada concert, sigui on sigui, hi ha una feina que no es veu. Hores d'assajos, preparació de partitures, transport d'instruments, coordinació amb altres entitats, estudi individual, en moments de tensió, de nervis, d'estrès, alguns moments de males cares, de mals entesos. Aquest moment més durs són els que superen gràcies al granet d'arena que porta cada músic i es converteixen en moments de somriures i alegries que uneixen més el grup. Tots portant la música dins i perseguim el mateix objectiu. I sí, anar tot allà fora és gratificant i et fa sentir important, però podeu estar ben segurs que el que ens agrada realment i allò que més ens fa disfrutar és tot allà per la nostra gent. Si som la banda de Manacor, és perquè volem tot allà per la gent de Manacor. No hi ha res més agradable que sentir-te valorat pels teus veïnats, i en aquests moments mos hi sentim molt. No té preu que quan vas pel carrer la gent t'aturi i et doni l'enhorabona pel concert de l'altre dia, o et demani i quan serà el pròxim. Ens sentim orgullosos de ser manacorins i manacorines. Som un poble que des de sempre han tingut una gran activitat musical, corals, grups de música tradicional, compositors, concertistes, cantautors, grups de rock, grups de jazz, ximbombistes, glosadors, xeremiers... Dins aquest món, la banda té el seu petit espai. L'activitat musical de Manacor va rebre un impuls molt gran quan es va decidir fer l'auditori. La seva construcció va suposar un esforç institucional i econòmic important. Si Manacor ja era un referent a nivell de teatre, ara creiem que s'està convertint també en un referent musical a nivell de tota l'illa. L'oferta musical ha augmentat molt, duent l'Orquestra Simfònica de les Illes Balears a Manacor unes quantes vegades a l'any, cosa abans impensable, o altres orquestres de cambra, corals de la comarca, fent concerts de grups amb gran repercussió, musicals, gales líriques. Per al poble és un privilegi poder gaudir de tan bones instal·lacions. La banda té la sort de poder fer una temporada de 4 concerts cada any. Des d'aquí, volen donar les gràcies a l'Ajuntament i a la Fundació del Teatre per les facilitats que ens donen. Tot i que l'exigència de tot allà davant l'auditori ple imposa molt, la satisfacció és molt gran. Recordeu les sarsueles interpretades, la banda dirigida per Luis Cobos, o, més recentment, els concerts en Serafín Zubiri cantant cançons de Nino Bravo. Però els èxits de la banda serien inviables sense el suport del públic. Tots els músics li estan enormement agraïts. La comunió que s'ha anat establint entre Manacor i la seva banda ha de sustentar el nostre futur. Som conscients que si la banda fa festa és perquè el poble de Manacor vol festa.
Amb aquestes llanes de festa, vos volem animar a agafar un programa, a consultar la gran oferta d'activitats que se proposen i apuntar-vos a tots els actes que vos facin llanes. Manacorins i manacorines, gaudiu de les fires i festes de primavera, sortiu al carrer, feis festa i que la música sempre hi sigui present. Feim banda, feim poble, feim Manacor. Moltes gràcies i molt d'anys.